I ara ens visita la Judit Cabarol, que és terapeuta psicocorporal, sempre tinc problemes amb la paraula psicocorporal, que ens ofereix mensualment eines per alliberar-nos de l'estrès i el desenvolupament personal. Bon dia, Judit. Bon dia. Hauria de canviar la definició, no? O sigui, el títol, no? Sí, psicocorporal costa. D'altra manera, terapeuta. I punt, fem-ho fàcil. Sí, què ens portes avui? Doncs mira, avui us porto a la creació, anem a crear junts un mantra personalitzat, que diguéssim, com per situar-nos, un mantra és un concepte hinduista i budista que refereix a una síl·laba, una paraula o una frase que repetida contínuament té un poder psicològic i espiritual i acostuma a generar un estat de pau interior. Val? Llavors anem a generar un mantra que li pugui servir a cadascú per neutralitzar i per desactivar tot aquell diàleg intern que de vegades tenim amb nosaltres mateixos, o almenys, si més no, jo el tinc moltes vegades des del que em parlo amb duresa, o soc especialment autocrítica o exigent, no? O maximitzo les errades. Llavors, amb aquest diàleg intern, que de vegades també és una mica catastrofista, com que em passarà el pitjor, és que sóc el pitjor, doncs generem aquest mantra que el que fa és, d'alguna manera, desactivar i neutralitzar aquests pensaments negatius. Sí, perquè sempre tendim a pensar en les coses negatives més que en les positives i aquests recursos sempre ajuden. Ajuden, no? Ajuden una mica, d'això es tracta. Llavors, aquest mantra, d'entrada, l'hem de formular, o sigui, serà una frase, que ara us indicaré quins passos seguir per crear aquesta frase. Ha de ser, sobretot, una frase senzilla que fins i tot un infant pogués entendre què és el que estem volent dir. O sigui que res de rebuscar i buscar paraules així complexes, senzill i clar. Quan més senzill i clar, més efectiu serà. Llavors, comencem? Són 4 passos per construir aquest mantra. I comencem, el primer pas és el més fàcil, potser, perquè és el pas amb el que ens anomenem a nosaltres mateixos pel nostre nom. O sigui que el meu mantra començaria per jo soc la Judit, i el teu? Jo soc en Joan. Exacte. Aquest és fàcil. Aquest és fàcil, aquest pas. El segon pas, diguéssim, a continuació el que hem de fer és triar 2 qualitats que reconeixem a nosaltres mateixos. Aquí és on potser hi ha persones que diuen però no, jo no... Sí, 2 qualitats que reconeixem. Jo avui he triat, entre moltes qualitats, he triat la d'afable i riallera. Jo triaria sentit de l'humor, crec que tinc sentit de l'humor, i també que sóc amable. Molt bé. Ho intento ser almenys. Amable i amb sentit de l'humor. Jo no sempre sóc riallera ni sempre sóc afable, però aquestes qualitats reconec que estan presents en mi. Llavors, tercer pas. Continuem triant 1 o 2 coses que sentim que dominem, o sigui, habilitats que tenim i que reconeixem que les tenim perquè al llarg de la nostra vida hem vist que sí, que això sabem fer-ho. Llavors jo he triat, en el meu cas jo he triat que soc una persona creativa i soc capaç de reinventar-me, perquè en la meva vida he fet diferents canvis i he pogut anar començant com de nou en moltes ocasions. Llavors estic molt satisfeta d'això, d'anar començant, fer nous inicis i fer-los des de la creativitat i bueno, com que això ho veig en una capacitat meva. Llavors no sé quina capacitat tries tu. Aquí em mataràs, perquè crec que també t'anava a copiar. Està bé, sí, quina capacitat has triat, doncs? Sí, jo també m'agafaria d'adaptar-me, perquè amb aquest programa ho he descobert, que si no m'adapto ràpid... Clar, no? Això de fer un directe, no? Necessita aquesta capacitat. Sí, de quan falli alguna cosa, trobar alguna solució. Fantàstic, fantàstic. I com a últim pas, el que faríem seria triar justament una habilitat que volem desenvolupar, que sentim que igual no està massa present o que podríem millorar-la o que podríem fins i tot començar a activar-la. Llavors és una cosa que encara no està prou present en la nostra vida i que volem que hi sigui perquè tenim la sensació de que si jo fos capaç de tenir desenvolupada aquesta habilitat, estaria més satisfeta amb la meva vida. Llavors jo en aquest cas he triat trobar l'equilibri entre estar activa i descansar.
perquè jo em passo de la rosca molt sovint i tinc l'agenda, la meva agenda està plena de coses que em motiven, d'activitats que em motiven i que em fan sentir bé, i això fa que de vegades no sigui capaç de prioritzar el descans per sobre de l'activitat. Llavors jo sé que de vegades el meu cos m'avisa i me diu: Judit, t'has passat. Vull dir, t'has passat, descansa. Llavors a mi m'agradaria seguir treballant això. No? Sí, jo també diria, més que per descansar, allò per desconnectar, potser, allò, sobretot tema mòbil o així, que a vegades reps molts missatges, que a més es concentren sempre en algunes hores i a vegades allò de poder dir, mira, el deixo aquí, si és important ja mala sort, i això, però aquesta sensació de que potser t'han de dir alguna cosa important, també s'ha de treballar de deixar-la de banda. Val, llavors com la definiries, aquesta capacitat que vols desenvolupar? És desconnectar. Val. La capacitat de poder desconnectar de tot, seria. Desconnectar de tot. Sí, o del mòbil, mira, per fixar-ho en un objecte. Exactament, per posar-hi un focus. Això és important a casa. Vull dir que agafeu anotació dels 4 passos, però després elaboreu tranquil·lament, perquè quan més definim i quan més enfoquem en una cosa concreta, perquè si ho deixem molt una mica, molt a l'aire, llavors potser no té tant d'efecte, no té tant de poder. Llavors el que faríem amb aquests 4 passos ara seria ajuntar-los per crear una frase que ha de ser una frase en primera persona del present, fins i tot això que volem desenvolupar ha d'estar en temps present, com que ja ho tenim. Ja està, ja ets capaç de desconnectar del mòbil i jo ja sóc capaç d'equilibrar l'acció amb el descans. Present, primera persona del present i en positiu, és a dir, no valen fórmules en negatiu, de deixar de fer tal o no vull, no, negatius no. En positiu. Primera persona present positiu. Llavors a mi em quedaria, el meu mantra personalitzat d'avui em quedaria així. Jo sóc la Judit, sóc afable i riallera, sóc una persona creativa i capaç de reinventar-me i sé trobar l'equilibri entre estar activa i descansar. Aquest seria el meu mantra. Ostres, jo m'acabo d'adonar que m'hauria d'haver anat apuntant algunes coses. El construïm junts. Sí, perquè seria, jo sóc en Joan, tinc sentit de l'humor i sóc amable, després tinc la capacitat d'adaptar-me. Fantàstic. I sóc capaç, és al final, sóc capaç de desconnectar del mòbil. Fantàstic, i ja tens el teu mantra. Val. Llavors aquest mantra, escrit i penjat a la nevera o al mirall del lavabo, perquè l'hem de practicar, perquè s'activi. Recordem que el mantra té poder psicològic i espiritual sempre i quan el repetim contínuament. Llavors, penjat en un lloc visible, a l'escriptori, a la pantalla de l'ordinador, on sigui, que el puguem anar veient, perquè cada dia ens l'hem de repetir uns quants cops. I sobretot ens l'hem de dir internament quan ens enganxem parlant-nos malament a nosaltres mateixos. A la que vegi que estic tenint un diàleg intern que és desvaloritzant cap a mi mateixa, mantra, i me'l repeteixo, i el dic uns quants cops, el respiro, i noto, aviam quin efecte té. Sí, perquè t'anava a preguntar això, quan dius que el repetim, no és que el repetim 5 cops al dia, per exemple, és que en un moment, durant una estona, el anem dient diverses vegades. Exacte, i tants cops al dia com faci falta. Perquè igual si tu poses en pràctica aquesta dinàmica, aquest mantra, te n'adones que hi ha molts moments del dia en els que estàs sent molt autoexigent amb tu o molt crític amb tu mateix. Llavors, sempre que calgui, activem aquestes paraules fins que arribarà un moment que no farà falta que les tinguem escrites, perquè ja el tindrem a dins. El tindrem interioritzat. I quan el repetim, quanta més emoció hi posem, quanta més intenció hi posem, millor. No, soc la Judit i el mantra, soc la Judit, no, amb intenció. Soc la Judit, soc amable, soc riallera, tinc la capacitat de reinventar-me i trobo l'equilibri entre l'activitat i el descans. Iola i jo, no? Iola i jo, sí, una mica. Exacte, i amb un final d'aquests encara li poses més, no? Iola i jo. Sí, no? També pujar aquesta autoestima. Exactament. Doncs no sé què tal anem de temps, la veritat, perquè
sincerament, me n'he oblidat completament del curs del programa. Molt bé, això vol dir que estaves molt present aquí. Home, i em concentro, a mi em costen aquestes coses, per tant, jo em concentro a tope. I aleshores, es recomana això. Si al principi que ens hem de tenir apuntat i hem de posar a diversos llocs, diguem, Sí. a llocs per exemple, a la feina, llocs en els que sapiguem que normalment tenim aquests conflictes, Sí. són els que es recomana més, no? Sí. O sigui, recomano que el tinguis apuntat en diferents llocs alhora, per si t'enganxa aquell pensament negatiu de ai, Judit, que mira que no ets capaç de fer res bé. Ai, i tinc el meu mantra per allà a la vista. Allò, Ai, no, soc la Judit, soc... Sí, vull dir, quants més llocs millor, fins que l'haurem integrat, i quan l'haguem integrat, interioritzat, potser al final no farà falta ni dir-lo tot sencer. Simplement soc la Judit i soc capaç de fer el que em vingui de gust. Soc capaç d'aconseguir el que vulgui. Vull dir, anar-ho simplificant també al final. I tant, doncs moltíssimes gràcies, Judit, ens hem quedat sense temps al final, ja m'han xivat. Si fos per mi ja estaríem fins demà passat. Doncs moltíssimes gràcies, nosaltres sí que ens anem a publicitat.